Hola, què tal? Molt bon dia. Avui, en el nostre espai de música en moviment, farem els següents exercicis que podreu practicar des de casa sense cap problema. El primer de tot serà tocar de palmes. Així, cap amunt. El següent serà fer el moviment de la maionesa. Amb els braços així, girarem cap a l'esquerra i també cap a la dreta. El següent moviment serà amb les cames. Farem els següents passos. Un, dos, braç dret cap amunt. Un, dos, i braç esquerre cap amunt. Repetim els moviments. Amunt, un i amunt. Els que esteu asseguts en una cadira, podem moure les cames i aixecar el braç, tornar a moure les cames, comptant un i dos, i el següent braç. A continuació farem el següent moviment amb els peus, que seran taló, punta, taló, punta, parem. Taló, punta, taló, punta i parem. I amb aquests moviments ja hem acabat. Però amb la música els farem dues vegades. I ara, per començar, farem un primer assaig. Vinga, aquestes palmes amunt. I ara, la maionesa cap a la dreta. I l'esquerra. I ara amb les cames. Un, dreta. Un, esquerra. Un, dreta. Un, esquerra. Tornem a repetir. Dreta. I esquerra. I ara punta taló. Taló, punta taló. Punta parem. Taló, punta, taló, punta, parem. Tornem a repetir. Taló, punta, taló, punta, parem. Taló, punta, taló, punta, parem. Continuem. Taló, punta, taló, punta, parem. Taló, punta, taló, punta, parem. I maionesa a l'esquerra. Molt bé. I ara cap a la dreta. Molt bé! Acompanyant la música que sona de fons. Molt bé! Vinga, que comencem! I la maionesa. I canviem. I ara amb les cames. Dreta. I esquerra, dreta, esquerra, dreta, esquerra, i ara taló i punta, taló, punta, taló, punta, parem, taló, punta, taló, punta, parem, amb una mica de ritme, així, taló, punta, taló, punta, parem. Molt bé. I continuem. I ara farem la maionesa. Molt bé. Cap a la dreta. Cap a l'esquerra. Anem canviant. Si voleu, podeu fer seguidament. Canviar quatre vegades, dos, com vosaltres vulgueu. Vinga. A seguir el ritme de la música. Molt bé. I ara, palmes i tornem. Molt bé. I tornem. Vinga, aquesta maionesa. I ara, com sempre, amb les cames. Molt bé, esquerra. La dreta. I punta taló, taló punta, vinga, dues vegades i parem. Molt bé, parem. Molt bé, taló, punta, parem. Així. Seguint el ritme. I la maionesa. Vinga. Canviem tantes vegades com vulguem, va.
La qüestió és moure aquests braços que tenim cap a la dreta i cap a l'esquerra. Molt bé. Així, molt bé, molt bé. Vinga, seguint aquest ritme. I tornem a picar de palmes. I aquesta vegada aguantem una mica més amb aquestes palmes. Amunt o si voleu cap al centre, com vosaltres vulgueu. Vinga, va. Li posem una mica de moviment i de ritme a aquesta cançó. I continuem amb aquests peus. I ara fem aquests moviments. Molt bé. I continuem amb la maionesa. Perfecte, canviant. Vinga, que no pari la diversió, que això ja està superat. I ara anem a acabar aquesta cançó. Cap amunt, poc a poc. Creuem les mans. Cap avall. Estirem una mica. I ens tornem a posicionar. Molt bé, fins a una altra.